Hola! Com fer servir la meva cartera? La meva cartera és una aplicació web d'ús senzill, còmoda i segura. Serveix per dur al mòbil les targetes i títols que emet la Generalitat en format digital. Actualment conté la targeta sanitària i el títol de família nombrosa. L'eina està protegida per un sistema d'identificació digital, de manera que només hi pot accedir el titular. Com fer-la servir per primera vegada? Accedeix amb el navegador a lamevacartera.gencat.cat. Un cop dins de l'aplicació, accepta el tractament de les dades personals. Per identificar-te, fes servir un certificat digital, l'IDCAT mòbil o un altre sistema compatible. Un cop t'hagis identificat, les targetes disponibles es descarreguen i ja es poden usar. Què puc fer per no identificar-me cada vegada? Pots fer servir el sistema de protecció del mòbil. Per protegir el mòbil, cal anar al menú de la barra superior dreta i pitjar Protegir. Et demanarà un PIN, identificació per empremtes o identificació facial. Com ancorar l'aplicació a la pàgina d'inici? Ves a Compartir i selecciona Afegir a la pantalla d'inici. En alguns mòbils, a l'accedir a l'aplicació apareix un missatge amb un accés directe.